amb el magazín de Ràdio Sant Feliu i ara és moment de parlar d'una activitat que tindrà lloc justament aquest cap de setmana, concretament demà dissabte, i és que hi ha festa grossa a la plaça de la Vila i a la plaça 8 de març. Parlem de la celebració dels 35 anys dels Diables Rojos. Per donar-nos tots els detalls, avui ens acompanya aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu en Guillem Porres. Ell és membre de l'equip de caps de colla dels Diables Rojos. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Com estàs, Guillem? Molt bé, moltes gràcies per invitar-nos. Aquí estem. A vosaltres per acceptar la invitació. A 35 anys, sembla que va ser ahir. Sí, sí, sí. 35 anys es diuen ràpid, no? I quan comences a fer una mica enrere, no?, de quan va començar la colla el 89, quan anem celebrant cada cop més anys i cada cop som també més colles aquí a Sant Feliu, te'n dones compte de tota la trajectòria que portem i de que fa dos dies estàvem celebrant els 30 anys de la colla, sí, sí. També, sí. Guillem, tu quina edat tens? Jo tinc 41 anys. 41 anys, o sigui, fa 35 anys... No, sí, sé si recordes la colla? No. No hi era. Jo dic que per sort tampoc no hi era, perquè també serien molts anys participant, sí, sí. Uh-huh. Però sí que tinc l'històric, per sort sí que tenim gent que va estar com l'Àngel Merino, com el Carlos Serna, que van estar a l'inici de la colla i que encara per sort els tenim en actiu col·laborant en coses que fem i que ens traspassen moltes de la història d'aquests inicis, de com va començar tota la colla. Em va bé que em diguis aquests noms perquè moltes vegades quan parlem de colles de diables la gent s'imagina que és que t'ha d'agradar molt el foc, has de ser molt atrevit, però clar, dins d'una colla hi ha moltes coses a fer. Sí, sí, realment nosaltres l'activitat de foc és l'activitat principal, però jo sempre dic que una colla també és al final una associació amb una vida associativa molt més àmplia. Estem fent activitats durant tot l'any molt obertes a tota la ciutadania, a tot el poble. Tenim diferents seccions, és a dir, tenim una secció de diables adult que fa foc, una secció infantil també que fa foc, però a la part infantil. Tenim els timbalers i timbaleres que també tenen dues seccions. En realitat fem moltes més activitats i col·laborem d'activitats d'altres, també som membres de la FEDS i participem de tota la vida associativa del poble. Uh-huh. Sí, sí. Doncs Guillem, si et sembla, comencem pels inicis. Com va sorgir la colla de Diables Rojos? Doncs bé, això va ser una iniciativa, diguéssim, d'un grup de joves que estaven vinculats inicialment, a veure si ho dic bé, a l'Esbart, vale? I que ballaven a l'Esbart i que van començar a sorgir, diguéssim, fruit també d'una reconstrucció cultural també que va passar aquí a Sant Feliu, en la qual l'Àngel Merino va tenir molt a veure-hi, la possibilitat, no, d'anar constituint algunes colles de foc, agafant una miqueta l'exemple del que estava passant a la resta de Catalunya, no? Uh-huh. I també una mica fixant-se en tota aquesta reobertura cultural que hi havia en aquells anys, no? A principis dels 80 i de més. Uh-huh. Llavors, d'aquesta oportunitat, després van començar com a colla dintre de la CF, i després, fa uns anys també, ja vam decidir sortir dintre del context de la CF i constituir-nos com una associació pròpia. Uh-huh. Sí. Molt bé. En aquesta evolució que hi ha hagut en els darrers anys, quins consideres que, ja com a membre de la colla, que han estat els moments així com més significatius, no?, de tota aquesta evolució? Uau, pues els moments significatius potser jo els que tinc són els més recents, uh-huh, no? Bueno, sempre tenim històries dels inicis i de com es va constituir els inicis que ens arriben a nivell històric, algunes sortides fora, com la sortida que vam fer a França al principi de la colla, però així més recent, jo el que recordo és, per exemple, la celebració del 30è aniversari ara fa 5 anys, en la qual vam fer també molts actes aquí a Sant Feliu, vam organitzar la trobada de la Federació del Baix Llobregat, uh-huh, de Diables del Baix Llobregat. També tenim, per exemple, molt recent una sortida que vam fer fa dos anys a Elbas, a Portugal, gràcies a la col·laboració amb Adifol, que és una associació que treballa per la promoció de cultura popular. Hem pogut sortir fora també a també com a grans hites, nosaltres ja fa 4 anys que estem col·laborant i fem sortides a Salamanca, on anem a fer foc, i per tant, per nosaltres una colla que està molt més acostumada a fer intercanvis dintre de l'àmbit de Catalunya, el poder sortir fora i portar la cultura fora són hites importants de la nostra trajectòria. Però per descomptat, un dels hites és quan fa, jo crec que va ser el 2017, si no m'equivoco malament, ara potser algú, uh-huh, li està... Any amunt,
any amunt, any avall, vam constituir la colla infantil, que per nosaltres ha sigut un pas important, la secció, amb un creixement, amb una vida a nivell de les famílies, de tota la gent que s'ha anat vinculant a la colla, que no queda reduïda només a l'àmbit dels adults. Uh-huh. I ara això ens fa que tinguem un relleu generacional que ja ens ha anat impactant a la colla d'adults, de que ja hi ha nens i nenes que vam començar molt, molt jovenets i ja estan passant a la colla adulta, i per nosaltres, bueno, se'm posa una mica la pell de gallina, és un important que hi hagi aquest relleu. També ara recentment ens hem incorporat dintre del Casino Sant Feliuenc, també tenim la nostra seu allà, o sigui, cada any intentem posar-nos alguns objectius també com a junta de l'associació i anar-los complint. Uh-huh. Ara sí. Que parlaves d'aquest relleu generacional, és curiós perquè la majoria d'entitats costa que hi hagi un relleu generacional, en canvi amb les colles de foc, no? I en el cas del Diables Rojos jo crec que és un cas paradigmàtic també, es dona el contrari, no? El foc és allò que els petits els fa una mica de respecte, però també els atrau molt. Sí, no? Sí, llavors exacte. Fa que vulguin participar de la festa. Sí, sí, sí. Realment ara som al voltant d'uns 200 socis i sòcies de l'entitat. Hem anat creixent moltíssim en els últims anys, també gràcies a la feina que han estat fent juntes anteriors i el treball del col·lectiu, per donar cabuda a totes les seccions possibles, no? Realment això sí que és algo que ens estem donant compte, que pugen molt fort els petits, tenen moltes ganes de petar. De fet, quan es posen tots junts, ja quasi utilitzen més pirotècnia que nosaltres, que els adults, i tenen moltes ganes, i és una alegria veure com hi ha aquest relleu generacional i com han aconseguit, gràcies a que també un grup de persones van apostar per això, perquè no sempre és fàcil, no? El mantenir l'equilibri entre que tu vols ser una colla de gent adulta que fa foc i mantenir també tot el tema més familiar o més infantil a la secció infantil. Uh-huh. Sí, estem molt orgullosos. Guillem, com és la vida d'un diable dins la colla? Bueno, a veure, m'agradaria dir que és una vida apassionant, diguéssim, en quant a contínuament estar fent sortides. En fem moltes nosaltres durant l'any, però una persona que a més s'impliqui vol dir una vida molt amb moltes activitats i amb moltes responsabilitats, perquè més enllà de les sortides i dels correfocs, la vida associativa de l'entitat no para, no? I també hi ha molts tràmits, hi ha moltes coses que s'han de fer a nivell administratiu, relacions, reunions que es van fer, no? Jo diria que depenent de l'actitud que prenguis, però és una vida molt activa i que et permet, sobretot, que és un dels objectius que nosaltres tenim com a colla, establir molta xarxa a nivell del poble, no? Nosaltres sempre hem plantejat que som una colla oberta, que sempre que es pugui, perquè ho hem de poder assumir a nivell de gestió, estem oberts a que s'incorpori gent i que a més som un element integrador del poble. Uh-huh. Sí. Quina és la part més gratificant de formar part de la colla? La part més gratificant, jo crec que ara que tenim a més la secció infantil, seria veure amb quina passió agafen els correfocs els nens i nenes quan hi participen, o quan hem fet, per exemple, tota la representació del conte del bicorn, que hem estat explicant la nostra història de l'imaginari que nosaltres tenim del bicorn i del bicornet, i veure amb quina passió ho agafen, no? Per exemple, o anar també a les escoles i veure quan anem a fer alguna demostració de diables allà, com se't queden tots els nens i nenes al·lucinant i també donar-te en compte que ja formes part de tot l'imaginari de cultura popular i tradicional de la ciutat i que la gent et reconeix, no? Que vol, la gent vol portar les teves samarretes, la gent vol entrar a les activitats que organitzes. Jo crec que això és molt, molt gratificant. Uh-huh. Sí, sí. Com a tot arreu, aquí, vaja, com a tot arreu, com a molts llocs, no a tot arreu, però sí a molts llocs, hi ha moltes colles que conviuen, no? En un mateix poble, en un mateix espai. Hi ha molta rivalitat entre vosaltres o hi ha bon rotllo? Bueno, sabem que dintre també de l'imaginari festiu, perquè forma part d'això també, no? D'aquest bon rotllo entre colles, sempre hi ha colles que són com naturals competidors i que sempre hem fet una mica de broma amb tot això, com per exemple amb la Garça, no? Que sempre tenim aquest rifirrafe, però en realitat l'ambient és molt bo, perquè pensa que la gent també participa de més d'una colla, està en altres colles, qui no, doncs, està amb el tema dels músics, dels ministrils i està tocant pel seguici.
bueno, estem molt connectats entre tots i totes, no? I, per exemple, ara quan hem fet la convocatòria de la festa aquesta que farem el dissabte, el dia Roig, doncs hi participen moltes colles de percussió del propi municipi, també de fora. Fas molts vincles, al final, tant amb la gent del municipi com amb altres amb qui vas fent intercanvis, i això és superenriquidor. Sí. Doncs demà arriba el gran dia i et passo la xuleta per si de cas, que no ens deixem res. Vale, vinga. Explica'ns una mica què és el que hi haurà. Ja sé que tu saps de memòria, però per si de cas jo et deixo la xuleta. Sí. Mira, hem organitzat... Volíem donar també a tota la ciutadania un dia per celebrar els 35 anys i ho vam plantejar dient-li el dia Roig, ¿vale? Perquè som els Diables Rojos, doncs el dia és el dia Roig, però tothom hi està invitat. No? I llavors hem programat una sèrie d'actes que sobretot transcorren el 8 de març, ¿vale? Que començaran pel matí. Tenim a les 10:30 l'inici d'un cercavila des de la plaça de la Vila amb recorregut fins a la 8 de març, on hi ha diverses colles participants del municipi. Està molt adreçat també al tema dels infants. Quan arribem a la 8 de març a les 11, llavors farem una rebuda del cercavila i començarem tot un seguit de tallers infantils molt xulos i molt recomanables. Els que els hi va agradar els tallers infantils que va haver a les festes de primavera, que vinguin, perquè n'hi hauran molts que són semblants, com a Diable per un dia, fes la teva carretilla... Bueno, diferents activitats molt obertes a nens i nenes. Després ja ve una mica més la secció més d'adults. Veig que la cosa va per franges. Sí, per franges d'edat. Sí, per franges d'edat. Bueno, res, hem programat un vermut també a la 1, amb música, que tindrem tot el dia funcionant música allà a la plaça, perquè la gent s'hi pugui anar passant en els horaris que pugui. Farem un vermut i després farem un dinar de germanor. Aquest dinar, tot i que està pensat per gent de la colla i gent al voltant de la colla, també si hi ha algú que l'última hora vol venir i apuntar-s'hi, deixarem una sèrie de places per venir i dinar amb nosaltres. Crec que el preu són 12 euros, si no m'equivoco, o alguna cosa així pel dinar. I després ja per la tarda comencen totes les activitats vinculades també amb la percussió. Els nostres timbalers i timbaleres han organitzat un concurs de percussió que ja venim fent des de fa anys, crec que és la quarta edició, si no m'equivoco, del concurs, on hem convidat colles també locals, que podeu trobar a les xarxes socials, totes estan allà, les estem referenciant, colles del poble i també colles de fora, que també hi participaran. La idea és fer un recorregut que també acabarà a la 8 de març, allà fer el concurs. Després, no parem, vull dir, tenim un munt de coses que estaran enllaçades. Respira, respira. Respiro. Després, quan acabi el concurs, cap allà a les 8:30, 9, farem un sorteig, que vull explicar que és un sorteig molt especial. És un sorteig de dues paneres d'una campanya que hem fet que es diu Apadrina la teva carretilla, que hem venut una sèrie de números, com si fossin números de la rifa, però que tenen forma de carretilla, buida, per cert, no té res de pirotècnia, que ningú s'espanti. I llavors la gent les ha anat comprant durant aquest temps, en tindrem algunes també per vendre durant aquell dia, sempre abans del sorteig, i els regals els hem fet gràcies a l'aportació del petit comerç local d'aquí de Sant Feliu, que és molt important. Jo volia remarcar això, que ens han ajudat moltíssim. Podeu veure tots els comerços que han col·laborat també a les nostres xarxes socials, diables/rojos, a Instagram, per exemple, amb aportacions econòmiques i amb aportacions amb premis, que seran el sorteig aquest que farem. Home, fins a dues paneres. Dues paneres. Bueno, jo sempre dic que n'hi ha una que és més normal i hi ha la Premium, no? Perquè teníem les dues versions, però amb premis molt xulos, com per exemple un bateig de submarinisme, o teniu també material electrònic... Bueno, hi ha una mica de tot, i gràcies a l'aportació del petit comerç local, que ens han donat molt de suport, més de 35 comerços locals que ens han donat suport. I després d'això ja farem el sopar. Bueno, el sopar no és un sopar tant de germanor com el del dinar, sinó que ja hauran disponibles allà entrepans, perquè la gent que vulgui sopar a peu dret. Tindrem també una zona com més d'estar a peu dret, d'acord?
a cortesia de l'Ajuntament de Sant Feliu, que ens deixa algun del seu mobiliari, i després començarem amb el concert. Aquí ja ve la gran part de la nit, que també és un dels moments estrella del dia. Però un moment abans d'entrar al concert. Hi ha una novetat, i és que presenteu un ceptre nou, no? És veritat, sí. Ens estem deixant aquí la novetat dels 35. Ara m'estava colant i és veritat, sí. Abans d'arribar al concert. Abans d'arribar al concert, cap a les 10 de la nit, vale, que on ja sigui fosc, perquè tot aquest lluïment l'hem de fer quan estigui fosc. Doncs heu d'allargar la tarda, perquè ja saps que es fa fosc sí, ja ho sabem, tenim més o menys calculat que cap allà a les 10 ja tindrem foscor suficient com per presentar un nou element festiu que tenim de correfoc a la colla, que és un ceptrot. Vale? Per qui no ho sàpiga, un ceptrot és com una forca de les que tenim els diables, però molt més gran, on hi cap molta més pirotècnia i amb el que es fan els lluïments més xulos, perquè hi pots posar molta més pirotècnia i tot alhora doncs, fa un efecte genial. Així, la comissió de manteniment ha estat treballant moltíssim les últimes setmanes en tota aquesta feina i els agraïm moltíssim tot l'esforç que han fet, i tenim un ceptrot nou que presentarem en societat, diguéssim, abans del concert. I amb aquest explosió de pirotècnia, llavors sí que ja donaríem començament als concerts, que començarà a les 10:30, i tenim dos grans invitats. En primer lloc tenim el grup de Penguins, val, que són amics, germans, gent amb la que estem en el dia a dia. Sí, perquè explica'ns aquesta relació, aquest vincle que tenen els Penguins amb els Diables Rojos, d'on ve? De l'inici, bueno, no? Des de l'inici, perquè molts d'ells són o han estat membres de Diables Rojos, des de ben petitons alguns. Alguns ja més en actiu, altres ja estan més fora, però hi participen. I, a més, també dels primers concerts que feien, quan encara eren molt jovenets i no tan coneguts, també els havíem fet en algun dels contextos de les festes que havíem organitzat nosaltres com a Diables Rojos. Llavors, ara que estan en un moment com de tancament del grup, de tots aquests anys de trajectòria, doncs també a ells els hi feia moltíssima il·lusió poder compartir aquesta festa amb els 35 anys de la colla, i ho hem fet venir bé tot perquè allà a la 8 de març tingueu un concertàs on hi haurà, a més, jo no sé si ara estic fent spoiler, però bueno, hi haurà participants d'antic, o sigui, gent que havia participat del grup antigament, algunes sorpreses que no us podeu perdre, i a més, si us agrada l'ska i la música caribenya i en moviment, hi heu de passar perquè és un grupasso. Fantàstic. I després d'ells tindrem una sessió també amb un DJ resident també molt conegut ara a Sant Feliu, vale? Que és el DJ resident dels pagesos, el Chunko, que és l'Edgar, que ens farà una sessió, un DJ set per acabar la nit fins a les 2 de la matinada, més o menys, que tancarem ja tots els actes allà a la 8 de març. I amb això donarem al final ja... Final de festa, final de festa, sí. Doncs escolta, Guillem, d'entrada, per molts anys. Moltes gràcies. És a dir, aquests 35 anys, més que merescuts, amb una entitat de foc ben arrelada a la nostra ciutat, com deies, amb molta energia, amb molts membres i amb molta història al darrere. I després, doncs, escolta, fantàstic aquest programa que heu preparat per aquests 35 anys. Demà dissabte, a la plaça 8 de març... No s'ho pot perdre ningú. No, i a més, també ho dic així d'última, si algú vol comprar merchandising, aquella samarreta que volia aconseguir, que no l'ha aconseguit a les festes de primavera, tindrem també una paradeta perquè pugueu adquirir tots els elements que tenim relacionats amb la colla, i us invitem a tots i a totes a venir amb les vostres famílies, és un dia per gaudir. Fantàstic. Sí. Doncs Guillem Porres, de l'equip de caps de colla dels Diables Rojos, moltes gràcies per haver vingut i escolta... Que continuï la festa. Moltes gràcies a Ràdio Sant Feliu i ens veiem demà. Segur. Vinga, gràcies.